Benvingudes i benvinguts a la 8a sessió del taller d'introducció a la programació i creació de videojocs amb l'Scratch. En aquesta sessió farem un joc molt senzill en el qual aniran caient pomes i les haurem d'atrapar per aconseguir punts. Aquí el tenim. Bé, doncs comencem amb un projecte buit de l'Scratch i el primer que fem és agafar aquest personatge i anem a canviar-li el gràfic, anem a carregar un dels gràfics ja existents i anem a buscar el ball, escrivim ball i aquí el tenim. Eliminem el gat i tornem al codi. Anem a canviar-li el nom i posem ball. De mida la deixem a 100, anem a moure al centre de les X, 0, i les Y anem a posar-li menys 130 perquè quedi aquí baix. Ara anem a esdeveniments i arrosseguem un de la bandera verda i el col·loquem aquí. Anem a preparar ja l'escenari, llavors seleccionem i carreguem un fons, interiors, en aquest cas refrigerator, i ja el tenim aquí. Tornem al nostre ball i anem a definir una sèrie de variables que són les que farem servir al llarg d'aquest joc. Creem una variable disponible per tots els personatges i de nom li diem joc iniciat. Prenem d'acord, fem un altre, li diem punts, un altre, li diem intents, fem un altre, li diem millor puntuació, un altre, que serà perquè baixin les pomes, li direm gravetat i li donem d'acord. Desmarquem joc iniciat i gravetat perquè no volem que es mostrin i ara amb aquestes tres anem a col·locar millor puntuació aquí a dalt a l'esquerra, intents a dalt a la dreta i punts més o menys per aquí. Molt bé. Ara ja podem fer servir aquest bloc per definir els valors inicials de les variables. Agafarem aquest bloc, assigna a gravetat el valor 0, canviarem gravetat per joc iniciat, duplicarem aquest bloc i canviarem joc iniciat per punts. Tornarem a duplicar i ara canviarem punts per intents. Joc iniciat serà 0, només començar el joc quan apretem la bandera verda, perquè aquí tindrem un botó al qual haurem d'apretar abans de començar el joc. Fins que no apretem el botó, joc iniciat serà 0 i això d'aquí no es podrà moure. Punts serà també 0 perquè voldrem inicialitzar la puntuació a 0 cada cop que comencem a jugar i els intents el posarem a 3 perquè tinguem 3 intents cada partida. Ara agafem el moviment i agafem aquest que diu BSX0 Y-130 i el posem aquí. Ens anem a control i agafem un per sempre. Dins del per sempre col·locarem un sí llavors aquí i un altre a sota, just després d'aquest. Anirem als operadors i buscarem el que té l'igual. Duplicarem, posarem aquí 1 i a l'altre un 0. Agafarem el que diu més gran que i posarem un aquí també. Ara anem a variables i en el primer posarem joc iniciat de forma arrodonida al costat de l'1 i el mourem aquí dins, el primer condicional sí llavors. Agafem intents i el posem aquí dins i aquest bloc l'arrosseguem aquí dins. Llavors, per sempre mirarem si el joc està iniciat, és a dir, si joc iniciat val 1, hem començat el joc, per tant farem una sèrie de coses, i si els intents són iguals a 0 vol dir que haurem acabat el joc, per tant farem una altra sèrie de coses. Anem amb moviment
i anem a agafar aquest que diu BSA posició aleatòria, anem a posar-lo aquí i canviarem posició aleatòria per punter del ratolí. A més, buscarem el que diu assigna el valor menys 130 a Y i el posarem aquí. El que farà això és que quan comencem el joc, aquest bol s'anirà seguint el ratolí, però es mourà només horitzontalment, no es mourà de dalt a baix, sinó que el tindrem recte en tot aquest tros d'aquí. Quan els intents valguin 0, haurem acabat la partida i guardarem la puntuació a millor puntuació si hem aconseguit superar els punts. Per això anirem a control i agafarem un si llavors i el posarem aquí dins. Anem a variables i agafem els punts i els posem a banda esquerra del més gran que i a l'altra banda agafem millor puntuació i aquest bloc el posem aquí dins. Quan no ens quedin més intents, mirarem si els nostres punts són més grans que la millor puntuació. I si són més grans que la millor puntuació, el que farem serà arrossegar aquest bloc d'aquí, assigna gravetat valor 0, i canviarem gravetat per millor puntuació, i on diu el 0 li posarem punts perquè d'aquesta manera ens guardi els nostres punts, que són més grans que la millor puntuació, dins de la variable millor puntuació, perquè tinguem aquest rècord. Anem a control i col·loquem aquest atura tot aquí sota. Ara ens faltaria afegir-li el so, un efecte de so que ens indiqui que hem acabat el joc. Anem a sons, eliminem aquest i n'afegim un de nou. Anem a buscar el so ups, que ja l'hem fet servir més d'un cop. És aquest d'aquí. Tornem al codi i anem a so. Ara agafem el que diu toca el so ups fins que acabi i el posem aquí, just abans de la comparativa dels punts. El col·loquem aquí. Per últim, anem a variables i arrosseguem aquest de l'assigna al valor 0 aquí avant i canviem gravetat per joc iniciat. Joc iniciat es convertirà en 0 quan s'hagin acabat els intents. I amb això ja tenim el nostre bol configurat. Si ara li donéssim a la bandera verda, aquest bol no es mouria, perquè joc iniciat tindrà el valor 0. Vaig a marcar-la i col·locar-la aquí sota perquè la puguem veure. Si jo li dono el play, no passa res. Si ara canvio joc iniciat per un 1, quan li doni a la bandera, el bol se'm mourà només en el sentit horitzontal. Perfecte. Anem a tornar joc iniciat al seu valor 0. Anem a amagar-la d'aquí i ara anem a crear un nou objecte. Anem a afegir un nou personatge que serà la poma. Anem a esdeveniments i arrosseguem el de la bandera verda i dins de control agafem el que diu quan una còpia meva comenci. El col·loquem aquí. Ara anem a aspecte, anem a buscar un mostrat i un amagat. L'amagat el posarem aquí al principi de tot i el mostre ens el guardarem. Anem a control i posem un per sempre per aquí i un altre per sempre que el guardem aquí dins. Agafem l'espera i en posem un aquí dins i anem a buscar el que diu crear una còpia de jo mateix i el posem a sota de l'1. Ara agafarem aquest que diu sí, llavors, i el posarem aquí, de forma que enganxi aquests dos, el d'espera un segon i crear una còpia, dins seu. Per aquest sí, llavors, necessitarem posar un operador. Anem als operadors i agafarem el i. El que volem mirar amb aquest sí, llavors, és si el joc està iniciat, és a dir, si joc iniciat val 1, i si els intents són més grans que 0, és a dir, si em queda algun intent. Per tant, necessitarem aquest que diu més gran que 50 i aquest que diu igual a 50. Posarem un a l'esquerra i l'altre a la dreta. Canviarem aquest per un 1 i aquest altre per un 0. Ara anirem a les variables i arrossegarem intents on diu més gran que 0 i joc iniciat al costat de l'1.
I aquest bloc verd el col·loquem dins del sí llavors. Ara anem als operadors i busquem aquest que diu nombre a l'atzar entre 1 i 10 i el posem aquí dins. Canviarem l'1 per un 1.5 i el 10 per un 2.5 perquè les pomes vagin sortint amb una certa aleatorietat. Anem a canviar també la mida de la poma a un 70 perquè en proporció amb el bol sigui prou petita. Aquí ja estaria bé. Ara anem a veure què faran les còpies. Quan comenci com a còpia, què és el que farà aquesta poma. Anem a moviment i anem a buscar el que diu ves a XY i el posem aquí. Això serà el principi de tot i després tindrem el mostrat. Primer la col·locarem a la seva posició, amagada, i quan ja estigui a la seva posició, abans que comenci a caure, l'ensenyarem. Anem a buscar dins aspecte el que diu fixa la mida al 100%, el posem aquí davant i li canviem el 100 per un 70. Anem als operadors i agafem el que diu nombre a l'atzar entre 1 i 10 i el posem aquí dins. Canviarem l'1 per un 1230 i el 10 per un 230 i a la Y li posarem un 188. 188 que és el màxim que pot tenir la Y. Si poso aquí un 200 veureu que em canvia a 188. Per tant, li posem aquí el 188 que és el més a dalt que pot estar. I amb això ja ho tenim. Ara anem a variables i busquem el que diu assigna gravetat el valor 0 i el posem aquí després del mostrat i on hi ha el valor 0 li posem menys 0.25. Ara li donem a crear una variable i definirem la variable velocitat Y. Aquesta velocitat Y la desmarcarem i agafarem el que diu assigna a gravetat el valor 0 i el posarem dins del per sempre. Aquesta gravetat la canviarem per velocitat Y. Després anirem a control i buscarem un sí llavors, un repeteix fins que i aquest sí llavors el duplicarem un i dos cops més per tenir-lo ja preparat i buscarem també el que diu esborra aquesta còpia i ens el guardarem aquí. Farem un i dos duplicats. Anem amb el primer sí llavors. Aquest primer sí llavors anirà just després d'assignar la velocitat Y al valor 0 i li haurem de posar un operador amb comparació de l'igual. Aquí dins posarem a la dreta 0 i dins de variables agafarem intents i el posarem aquí. Si els intents són igual a 0, esborra aquesta còpia. L'arrosseguem aquí dins. El que voldrem fer serà esborrar la poma, perquè desaparegui un cop s'hagi acabat el joc, no té sentit que vagin sortint més pomes. Per tant, l'esborrarem d'aquesta manera. I ara col·locarem el repeteix fins, aquí després d'aquest sí llavors, i anirem als operadors i buscarem el O. Posarem l'operador aquí dins i el que voldrem mirar és que la posició sigui més petita que menys 150, més o menys seria en aquest cas per aquí més o menys. Quan estigui per aquí la poma la voldrem eliminar. Torno a seleccionar la poma i llavors el que necessitem és aquest que diu més petit que 50 i el posem a l'esquerra. Anem a canviar el 50 per menys 150. Podeu anar provant i fer servir el valor que millor us funcioni. Jo he provat amb menys 150 i em funciona bé. Aquí, a aquesta banda esquerra, necessitarem la posició Y de la poma. I això ho tenim en moviment, aquí sota, aquest arrodonit que diu posició Y. El col·loquem aquí i ens falta un sensor. Anem a sensors i busquem el que diu tocant el punter del ratolí, el posem aquí i canviem punter del ratolí per bol. En aquest cas, repetirem l'acció fins que la posició de la poma sigui més petita que menys 150 o fins que toquem el bol. El que farà la poma serà caure. Per tant,
el que haurem de fer serà augmentar la velocitat y en sentit negatiu, amb la nostra gravetat. Anem a variables i agafem el que diu augmenta gravetat en 1, canviem gravetat per velocitat y, i aquí, on hi ha aquest 1, hem d'arrossegar gravetat. Després d'això, el que haurem de fer serà sumar aquesta velocitat y a la posició y de la poma. Anem a agafar aquesta rodona de velocitat y, anem a deixar-la aquí, perquè hem d'anar a moviment i buscar el que diu suma 10 a y, que és aquest d'aquí, i posar-lo aquí sota. Llavors, el 10 el canviem per velocitat y. I amb això ja tindríem la poma caient fins que toqués el bol o que arribés a aquesta posició baixa. Què més ens queda? Doncs amb aquests dos si llavors el que voldrem serà comprovar aquests dos casos d'aquí, aquestes dues excepcions, quan la posició sigui més petita que menys 150 o quan estiguem tocant el bol. Aquestes dues accions, però de forma independent. Primer farem aquesta repetició i quan ja es doni o bé aquesta situació o aquesta altra, les mirarem per aquí, amb aquest sí llavors. Posem aquest primer aquí i aquest bloc que diu tocar amb bol el dupliquem amb el botó dret i el posem aquí dins. Quan estiguem tocant el bol, el que voldrem fer serà iniciar un so. Anem a so i agafem iniciar el so chomp, el posem aquí i voldrem augmentar la puntuació. Per tant, anirem a variables i buscarem el que diu augmenta gravetat en 1, el posarem aquí i canviarem gravetat per punts. I en comptes d'un 1 li posarem un 5. I després posarem esborra aquesta còpia. Aquest mateix bloc, de fet, el podem treure i podem duplicar-lo, posar-lo aquí dins i treure-li això d'aquí, perquè també farem servir un so i els punts en comptes de sumar-los els restarem. Per tant, podem canviar el 5 per un menys 10 i l'esborra aquesta còpia el seguirem fent servir. Per tant, aquests dos d'aquí ja no ens fan falta, però ens han servit per recordar l'estructura de codi que havíem de fer. Llavors ara el que hem de fer és agafar aquest que diu posició y més petit que menys 150 i duplicar-lo. Dupliquem i el posem aquí dins. A més, hem d'agafar aquest que diu augmenta gravetat en 1 un altre cop i posar-lo aquí dins. I ara canviarem gravetat per intens. I en comptes d'un 1 serà un menys 1. Si la posició de la poma és aquesta, el que farem serà restar punts i restar intens. Llavors ara anem a sons i carreguem els nous sons. Anem a agafar coin i anem a afegir un altre. Squeaky toy, aquest d'aquí. Perfecte. Tornem al codi i aquest primer, quan toquem el bol, és el so coin i aquest altre d'aquí és l'squeaky toy. D'aquesta manera ja tenim els efectes de so de la poma. Ara només ens queda crear tres objectes: el botó de l'inici, els números pel compte enrere i la pantalla de Game Over. Anem a afegir un de nou, creem un personatge amb un arxiu, vaig a agafar aquest que diu botó inici i farem un altre amb aquest Game Over. Els dos arxius els podeu trobar a l'enllaç de la descripció del vídeo. Agafo el Game Over i li poso a les X i les Y a 0 i l'amago. El mateix amb el botó, vaig a posar-li la X a 0 i la Y a 0. D'aquesta manera ja el tenim centrat a la pantalla. Per al botó inici anirem a esdeveniments i buscarem el que diu quan es cliqui a aquest personatge i el posarem aquí. Agafarem el de la bandera verda i l'arrossegarem al costat. Ara anirem a aspecte i buscarem el mostra't per posar-lo aquí dins i l'amaga per posar-lo aquí. Anirem a variables i crearem una variable nova que serà compte enrere. La posarem que no estigui disponible i crearem una altra que serà
segons compte enrere. Li direm d'acord i la desmarcarem. Ara arrossegarem aquest que diu assigna compte enrere al valor 0 i canviarem el valor 0 pel valor 1. Anirem a moviment i buscarem el que diu ves a x, y, 0. El posarem aquí dins i amb això ja tindríem el botó Start preparat. I pel Game Over hem d'anar a esdeveniments, arrossegar el bloc de la bandera verda i ara ens hem d'anar a aspecte. Hem de buscar el Mostra't i l'Amaga't, com sempre, i aquest que diu ves a la capa Front. Agafarem aquest i el duplicarem i en un li posarem darrere. Tindrem el darrere i el front. Aquest de darrere el posarem aquí dalt, després posarem l'Amaga't i el Mostra't el posarem després del que vagi a la capa front. Ara anem a moviment i agafem el que diu ves a x, 0, y, 0 i el posem aquí sota. Tornem a aspecte i busquem el que diu fixa l'efecte color a 0 i el posem aquí sota. Seleccionem el desplegable i canviem color per transparència i anem a posar-li un 40. Ara anem a control i busquem el que diu espera un segon, el posem aquí i el que diu espera fins i el col·loquem aquí dalt. Li enganxem l'espera un segon a sota i aquestes dues les posem aquí. Necessitem emplenar l'espera fins. Hem d'esperar fins que els intents siguin 0, perquè el que fem només començar és amagar-nos, anem a la capa darrere de tot, ens amaguem, posició 0, ens posem la transparència a 40 i llavors hem d'esperar fins que s'acabi la partida, fins que els intents del jugador siguin igual a 0. Per tant, necessitem anar als operadors i buscar el que diu igual, posar-lo aquí dins, canviar el 50 per un 0 i dins de variables agafar intents i posar-lo aquí. I amb això ja tindríem el nostre objecte GameOver preparat. Anem a canviar el nom de l'objecte Apple a Poma. El GameOver el podem deixar així i ara anem a crear un nou personatge a partir dels gràfics de l'Scratch i vaig a posar aquí Nam i aquí tenim un 3, anem a posar el 3, anem a vestits i anem a afegir un altre més. Posarem Nam també, agafarem el 2, afegirem un altre, posarem Nam, posarem l'1 i ara carregarem un altre que serà Letters i buscarem aquesta G, carregarem un altre, Letters i agafarem la O. Ara aquí dins agafarem aquesta eina i amb un rectangle seleccionarem la O, farem Ctrl+C per copiar-la i tornarem a la imatge de la G i farem Ctrl+V per enganxar-la. Posarem més o menys la seva posició aquí, li donarem aquest botó per centrar-ho i ara si seleccionem les dues podem moure i intentar d'encaixar-les més o menys al centre de la pantalla. Vaig ampliar una miqueta i més o menys per aquí ja ho tindríem. Vaig agafar les seves X, vaig a posar-li 0, les Y 0, a veure, està més o menys centrat, ja ho tenim. Agafem aquesta que diu Glow O i l'esborrem. Llavors la seqüència serà 3, 2, 1, GO! Anem a codi i anem a preparar el que farà el compte enrere. Agafem esdeveniments i afegim la bandera verda, anem a moviment i agafem el de la posició XY0. Ara, amb aspecte, agafem Amaga't, preparem el Mostra't també, perquè ens farà falta, i deixem guardat un altre Amaga't. Anem al que diu canviar el vestit i el posem aquí dins.
canviar el vestit a Glow 3. Aquest Glow 3 és el primer vestit, que és el número 3. De fet, anem a canviar-li el nom perquè el personatge es diu Glow 3 també i anem a posar-li de nom números. Això seran els números del compte enrere. Anem a variables i busquem el que diu assigna compte enrere el valor 0. Posem això aquí i dupliquem aquest aquí. Els posem aquí dalt i canviem el segon compte enrere per segons compte enrere i li posem un 3. Busquem dins de control el per sempre i el posem aquí dins. Agafem el sí llavors, posem un, el dupliquem i els enganxem. Els posem aquí dins i anem als operadors. En el primer cas voldrem comprovar si el compte enrere val 1 i si els segons del compte enrere són més grans que 0. Per tant, si hem activat el compte enrere i si ens queden segons del compte enrere. Això ho farem amb un operador i, que el posarem aquí dins, i un operador igual a 50 i un altre operador més gran que 50. Anirem a variables i buscarem compte enrere. Aquí posarem un 1 en comptes del 50 i segons compte enrere l'arrossegarem en aquest altre. I en comptes de 50 posarem un 0. Ara ja podem posar el mostrat i dins de control agafarem l'espera un segon. Després dins d'aspecte li posarem el següent vestit perquè canviï. Si en aquest cas tinc el 3, doncs passaré al següent, que és el 2. Si tinc el 2, passaré al següent, que és l'1, i finalment acabarem amb el Go. Llavors tornem al codi. Aquest següent vestit farà aquest efecte i després haurem d'anar a variables i descomptar aquest segon que ha passat del compte enrere, perquè és un segon que hem gastat dels 3 que tenim. Per tant, dins de variables el que hem de fer ara és agafar aquest que diu augmenta compte enrere i posar-lo després del següent vestit i llavors canviem compte enrere per segons compte enrere i en comptes d'un 1 li posem un -1. Així el que aconseguim és que aquest segon que esperem es veu reflectit en els segons compte enrere. Llavors tenim 3, 2, 1, que a més anirà sincronitzat amb les imatges. Dins d'aquest altre sí llavors tindrem una situació similar a aquesta, per tant duplicarem això i el posarem aquí dins, però aquest el traurem i el canviarem per un operador igual a, en aquest cas, 0. I posarem aquí els segons compte enrere. Quan el compte enrere estigui activat i els segons del compte enrere siguin 0, el que voldré és amagar-me i dins de les meves variables doncs assignar a compte enrere el valor 0 perquè ja hauria acabat el compte enrere i ara sí, important, arrossegam aquest d'aquí i canviem compte enrere per joc iniciat i li posem un 1. Aquesta línia d'assignar joc iniciat a 1 és el que farà que el compte enrere ens activi el joc. Fins que no acabi el compte enrere, joc iniciat no tindrà el valor d'1 i per tant el meu bol no es podrà moure. Ja per acabar, anem a l'escenari i anem a posar la música de fons. Seleccionem esdeveniments, arrosseguem la bandera verda, busquem un per sempre, anem a so i busquem el que diu tocar el so pop fins que acabi. Dins de l'escenari ens anem als sons, esborrem aquest d'aquí i seleccionem un de la llibreria de l'Scratch. Anem a posar aquest d'aquí i canviem aquí el pop per X. Vaig amagar els números i si ara li donem a la bandera verda ja tindríem el joc que us he ensenyat al principi de tot.
Com heu pogut veure, ha sortit aquí el Game Over i la millor puntuació no s'ha actualitzat perquè ens havia sortit una puntuació negativa. I amb això ja tindríem el joc fet amb una pantalla final de Game Over. Si us ha agradat aquest vídeo i voleu veure més contingut com aquest, feu like, subscriviu-vos al nostre canal i deixeu-nos els vostres comentaris. Fins aviat!